Ara que comença a apretar ja la calor, us porto un cas que ha quedat molt oblidat, que està sense resoldre i que va passar aquí a Catalunya, a la part de dalt, i que és un lloc que em sembla que tothom ha visitat, com és Waterworld, un parc d'aigua, un parc d'aquells per anar-se, refrescar, divertir-se a l'estiu, on molts col·legis i instituts hi van a fer alguna escapada i molts turistes també passen per allà. Un cas que ja us dic que ha quedat molt oblidat, però és que encara ara, molts anys després, no s'ha resolt. Abans de començar, però recorda que no et costa absolutament res deixar un comentari si t'agrada el vídeo explicant si tu en saps res, recordes res, també deixar un like, que és completament gratis, i subscriure't al canal, ja que us conto moltes coses, tot gratuïtament, i així pots estar-ne al dia, des de les meves vivències personals a casos de true crime com seria el d'avui. 5 d'agost de 1996, la calor apreta, fa molta calor, i el parc temàtic dedicat a l'aigua, Waterworld, situat a l'única població de Lloret de Mar, no sé si mai hi heu anat, és un lloc que jo he anat de festa de jove, ara ja no hi aniria, però llavors m'ho passava molt bé quan anava allà. Bé, aquest parc aquàtic és un gran èxit. Si sou de la zona, sobretot recordareu que és molt habitual que els instituts a l'acabar el curs hi facin alguna escapada, també tens càmpings per allà al voltant, que fa que hi vagi molta gent, la mateixa gent de Lloret de Mar també s'hi passa, i molt d'estranger, molt de guiri que ve allà a refrescar-se i a gaudir de tot el que t'ofereix aquell lloc que és emblemàtic, com tobogans i diverses atraccions, piscines, a més que té llocs de restauració i de més per prendre el sol. Bé, a gaudir això de l'estiu. Però qui no va gaudir gaire aquell estiu van ser Eladio Muga i Alberto Valentí. Aquests dos treballaven de vigilants nocturns d'aquest parc d'atraccions, ja que situem la història concretament cap a les 5 de la matinada. Aquests dos passaven la nit com podien, amb la xafogor que comporta treballar de nit allà, però bé, el que feien era donar voltes per allà, vigilar a la cabina, tenir controlat una mica tot el parc aquàtic. Recordem que tampoc existia internet, ni Bluetooth, ni coses d'aquestes, o sigui que havien de fer rondes, caminar, vigilar, ja sabeu, anar amb la llanterna, mirant si passava alguna cosa per allà. El cert és que aquella feina era una feina bastant tranquil·la, no hi ha gaire moviment, la gent no es dedica a assaltar parcs aquàtics. No, abans s'assaltes una farmàcia, o un banc, o un supermercat, però un parc aquàtic, per què un parc aquàtic? Doncs bé, hi ha un grup de persones que, pel que sembla, van decidir que era el seu objectiu aquell estiu. I el que van fer, aquí molt d'ull, va ser, abans de fer un assalt cap al parc aquàtic, van tallar les connexions de telèfon i les alarmes. Això ja ens dona una pista que aquest grup de persones que intentava aquest assalt eren realment professionals, no eren gent que va venir i va dir doncs mira, anem a intentar robar, atracar aquest parc aquàtic, sinó que era gent que realment tenia coneixement del que es feia. Això podria apuntar a una de dos, que era gent que es dedicava professionalment a això, o bé gent que potser ja havia treballat al parc aquàtic. El que van fer aquests assaltants va ser anar directe cap a la cabina de control, que és on hi havia les càmeres de vigilància, i on estaven aquests dos vigilants en aquell moment. Els assaltants van lligar-los, amordassar-los, i a partir d'aquí van cometre el que seria l'atracament en si. I recordem que els calés no devien ser pocs, perquè les entrades, vulguis que no, van pujant, i amb la mà de gent que passa diàriament per allà, la recaptació tenia que ser bastant prometedora. Al cap d'una estona, però, l'Alberto aconsegueix deslligar-se i el que fa és sortir corrents del parc d'atraccions, deixant el seu company allà lligat, i se'n va a fora a buscar ajuda, aconseguint trucar i avisant la policia de que es presentin allà, ja que hi ha hagut aquest assaltament. Però quan torna l'Alberto es troba el seu company, l'Eladio, que ha mort. Després de l'autòpsia es va descobrir que segurament havia sigut un infart, un atac de cor, degut a l'experiència traumàtica que acabaven de viure. Clar, que et vinguin, t'assaltin a mitjanit allà, et lliguin i de més, doncs
pot ser que un cor una mica fluix acabi patat. Sigui com sigui, la policia comença les seves investigacions, van buscant pistes, van fent interrogatoris sobretot, i acaben donant un any després amb els presumptes culpables. En total es tracta de 4 joves que els anaven voltant durant feia temps, que creuen que van ser els responsables d'aquest assalt. Però aquí ve el gir argumental, ja que resulta que tot i detenir-los i semblar que tenien proves fermes, al final aquests joves acaben posats en llibertat perquè, segons sembla, es creu que ells no van ser els responsables d'aquest assalt al parc aquàtic. I a partir d'aquí comencen les teories de la conspiració, perquè és molt curiós, en primer lloc, que el vigilant de seguretat marxés sense deslligar i emportar-se el seu company. No dic que sigui el culpable, però és una reacció bastant estranya. Després, l'assalt es va produir en un lloc bastant singular. No sol ser habitual que en un parc aquàtic hi hagi aquest tipus d'atracaments, assalts. És més, no saps si ets una persona fora, si a les nits la recaptació es queda allà dins. O sigui que podria ser perfectament que fos algú que ja coneixia tot allò, el funcionament del parc aquàtic, que podrien haver sigut extreballadors. Recordem que en els parcs aquàtics el personal sol ser bastant rotatiu, que cada estiu canvien les cares, solen ser nanos joves que es busquen una feina d'estiu per pagar-se els estudis i demés, o sigui que tindríem aquesta part de possibles sospites cap a gent que ja hagi treballat cap allà o bé tingui bastanta coneixença o contactes per saber com funciona, perquè recordem això, que van tallar les línies telefòniques, van deixar inoperatives totes les alarmes de seguretat, o sigui que ho eren gent molt professional, ho era gent que sabia exactament el que feia perquè tenia algun tipus de coneixement de com funcionava aquell parc aquàtic. Sigui com sigui, el cas encara segueix obert, segurament deu estar a punt de prescriure ja, i les investigacions que es van fer no han portat a cap altre lloc. És un cas que va treballar la Tura, Soler, o sigui que si puc parlaré un dia amb ella per intentar esbrinar si sabem alguna altra cosa d'aquest cas, perquè és un cas bastant peculiar, no gaire conegut i que crec que té bastanta xitxa, ja sigui pel marc aquest del parc aquàtic, la mort del vigilant com a dany col·lateral, pel que sembla, i el tipus d'assalt que es tracta, d'atracament. Perquè ja us dic, hi ha molts factors que el fan un cas una mica diferent, una mica singular. Sembla més una pel·li americana que no pas un cas que hagi passat com és aquí al costat. No sé si el coneixíeu, si heu anat mai a aquest parc, al Waterworld, sigui com sigui, deixeu-me algun comentari aquí sota i ens veiem properament. Recordeu subscriure-us al canal i marcar que us agrada el vídeo si és que així és. Ens veiem ben aviat i recordeu, millor no aneu a parcs aquàtics, passen coses rares. Bé, passen coses rares a tot arreu. És l'estiu.